Torrentins, torrentines, arranquem una nova edició del Torrent de Festa i ho fem, bueno, pues mirant ja de cara a final de febrer com seran els pròxims actes fallers. Eh, bueno, pues una pregunta que està en l'aire, evidentment, que tot el món es fa. Com va ser la crida? Com van a ser les cavalcades? Bueno, molts dubtes que avui anem a resoldre gràcies bueno, pues a l'entrevista que anem a fer a Miguel Requena, el vicepresident de l'OAM de la Junta Local Fallera. Per si fora poc, a banda de falles, també anem a parlar de Setmana Santa, perquè tenen una setmana cultural i la diocesana en març. Així que el president José Vicente Llagó ens va contar com s'ultimen ja els detalls des del punt de vista de les germandats del Cofrari i de la Junta. I per si fora poc, continuem parlant de falles, perquè la Falla Sant Roc celebra i última també els detalls del seu Camp de l'Estoreta. Tot això, com sempre diguem, en un somriure a la cara, en responsabilitat i en treball, per a disfrutar de les festes a la ciutat. Arranca el torrent de festa. I arrenquem la primera part del programa i ho fem parlant, bueno, pues, evidentment de falles, perquè en pràcticament dos setmanes i poquets arranca la crida i arrancan les cavalcades de l'Inot a la capital de l'Horta Sud, el tret d'Icida de la festa més esperada després de dos anys. Bueno, moltes incògnites en l'aire d'unes falles que bueno, pues, aparentment eh, bueno, s'aventuren eh, normals entre cometes. Per a parlar d'aquest tema, de les previsions, i de com s'aventuren les pròximes festes Josefines a la ciutat, anem a parlar amb el vicepresident Miguel Requena Què tal, com esteu? tardes, tarda, Saitor, molt bé. pues eh, un poquet més esperançats perquè les sí. dades de Covid, bueno, pues la incidència acumulada va baixant uh -huh. poquet a poquet i, bueno, pues avui, per exemple, la roda de premsa s'ha comentat que la previsió és que siga molt, molt, molt favorable de cara a març. Sí, no, a veure, nosaltres estem treballant en un escenari des de les passades falles de setembre Programando lo que puede ser el volver a, a una situación lo más cercana a la normalidad en una semana fallera. Sí, que es verdad que no tenemos que olvidar que seguimos estando en, un, en plena pandemia, seguimos estando en una situación alta de incidencia, pero todo parece ser que va en un buen camino. Parece que ya hemos vuelto a esa senda de bajar la incidencia, de poco a poco recuperar normalidad. Y en eso estamos, trabajando con ilusión, porque lo vemos ya ahí cerquita y ya queda poco para volver a retomar nuestra actividad ayer en, en Torrent. Claro que sí, tal y como digo en el speech de Caramar se espera un mens del cent uh -huh. ¿no? de la incidencia acumulada y eso que está muy bien. Sí. Ahí sí que, bueno, pues ojalá y sigáis, Sí, a nosotros se nos plantea una situación cercana al 40 de incidencia. Uh -huh. No sabemos aún si llegaremos a esa situación, pero ojalá, la verdad es que. molt il·lusionats i esperançats que sí. Que Clar sabes, que sí. Doncs sí. pues anem a arrencar, que molta gent ens pregunta pel carrer, no? Mm. Per les xarxes socials, eh, pues en els casals, n'hi ha prou incertesa. Quina és la previsió ¿no? de la Junta Local i de l'Ajuntament de cara als primers actes, que encara són finals de febrer, com la crida i cavalcades, no? Sí, no, mira, nosotros el calendari oficial, aunque parezca mentira, lo aprobamos en octubre. Mm -hmm. Y desde entonces hemos trabajado para buscar cualquier escenario posible y para poder desarrollarlos. I ahora estamos en una situación en la que dentro de dos semanas, el 26 de febrero, volveremos a tener la crida. Y una crida, además, muy ilusionante porque va a ser volver a reencontrarnos y, además, aunque parezca mentira, va a ser una crida posiblemente muy normal, muy a lo que estamos acostumbrados. Aún falta perfilar varios temas, porque ahora estamos, hoy ha salido de, el decreto en el BOE, que el tema de las mascarillas, al aire libre y demás, pues eso es lo que vamos a analizar ahora. Y en contacto con el ayuntamiento en todo momento por pues, si hubiera que tomar alguna medida en cuanto a foros, pasaporte COVID y demás. Pero en principio, tranquilidad porque... Todo avanza, todo está yendo como queríamos y posiblemente sea una crida lo más cercana a una crida normal como estamos acostumbrados. Muy bien. En, el que, en el caso de que uh -huh. demandará un pasaporte COVID, ¿cómo se faría ¿No? Es decir, ¿quiénes no sean los posibilidades? Porque bueno, demandar pasaporte COVID a la Plaza Mayor es un poco locura, ¿no? Entonces sí. ¿cómo se se la situación? A ver, El pasaporte COVID en Valencia está vigente hasta el 29 de febrero. Entonces la crida que es el 26 y el 27 que tenemos la cabalgata infantil uh -huh. pues son dos actos que multitudinarios de mucha gente que vamos a participar y tenemos que controlarlo. Uh -huh. nosotros ahora de aquí a, a la crida tenemos tanto un pleno de fallas como varias reuniones que posiblemente hagamos con los presidentes y ayuntamiento y vamos a perfilar ese perfil nosotros entendemos que lo, tanto la crida como la cabalgata empieza en cada casal empieza en cada falla a la hora de salir porque vamos a ir desfilando hasta un punto en el que nos congregaremos o desfilaremos en un circuito oficial. Entonces muy posiblemente lo que hagamos es ayudarnos y colaborar junto con cada comisión para que cada comisión controle esa, esa necesidad de, de que los participantes cumplan con la normativa vigente para poder participar del acto. Es decir que al igual que en el Casal, no ya uh -huh. es de pasaporte Covid y ya sí. bueno Stefan pues firmes y Correcto. seguiments, ¿no? Uh -huh. De personas que están en el estable o no. Se faría eso, ¿no? Antes sí. de salir del casal, un guistad, desparticipantes en el pasaporte confirmado, ¿no? Sí, exacto. Además, hay que reconocer que, tanto a nivel autonómico, estatal como local, el, posiblemente estemos en torno al 90% de ciudadanos vacunados. Claro. Eso te da una seguridad ya de entrada de que el 90% está cumpliendo. Si lo extrapolamos al censo, pues es lo mismo. No obstante, las fallas llevamos haciendo eso desde que es, apareció el, el certificado COVID. Y como siempre hemos dicho, siempre hemos aplicado las medidas que nos han dicho, hemos actuado con responsabilidad y no ha habido ningún problema. Pues ahora va a ser lo mismo, adaptándonos a la realidad con cada momento. Y de momento, uso de mascareta, tanto en uh -huh. cabalcada infantil como, uh -huh. claro, son menores, ¿no? Y evidentemente sí. la situación es diferente. Y en crida, ¿con será, no? la Pues cuál... eso lo hemos empezado a analizar hoy porque ya ha salido publicado en el Boe la nueva normativa de mascarita. Y yo imagino que la semana que viene podremos ya dar un protocolo de funcionamiento. La idea es en aquellos puntos que no se pueda asegurar el, el, la distancia de seguridad o que se vaya a acumular demasiada gente, posiblemente debamos llevar mascarilla. Y en aquellos otros actos o puntos en, en el desfile que no haya ese riesgo, pues podremos ir sin mascarilla. Al final vamos a estudiar cada una de las zonas o cada uno de los momentos y en función de eso aplicaremos la normativa. Perfecto. Si sí, avancemos ¿no? y tiremos un poco uh -huh. más la vista, bueno, pues capa más, Bueno, pues la serà encara millor, no, uh -huh. perquè bueno, pues tindrem molt més controlat el tema, sí. bueno, pues incidència eh i com has comentat en octubre i s'havalen plantejar, no, uh -huh. Torrent ja eh un de festes sense, es a dir, una gran incidència de Covid, sí. de moment se manté, no? Seria sí. continuar el mateix. El actual és una semana de falles uh -huh. en cuanto a los órganos los actos que organizamos desde Junta Local Fallera e incluso desde las Fallas. Si en septiembre se acercó mucho a la normalidad o a lo que estamos acostumbrados, yo creo que este año casi al 100% van a ser iguales. Porque el calendario va a empezar con la plantada como es normal, el día 15 de forma oficial, aunque previamente, y por suerte este año que van a haber monumentos más de mayores volúmenes, posiblemente la, la planta se adelante al 11, 12 de, de marzo, pero el día 15 empezaríamos con la planta. Y el 16 vamos a tener el primer acto que organiza la falla, la falla cochera, que es el traslado. Uh -huh. es, ya tenemos horarios de FED, ¿no? Sí, ¿esta ya semana? la han enviado esta semana a las comisiones, igual que a Junta Local. Y lo bueno es la sensación de que hemos pasado de un septiembre que la cochera tuvo que hacerlo prácticamente en privado la, uh -huh. el traslado y con los representantes, a que podamos disfrutar el resto de, de falleros junto con ellos. Eso es un paso muy importante, pero igual va a pasar con la, la ofrenda. La ofrenda será el día 17... La haremos en un único día de nuevo, volvemos a esa situ situación del 2019 por un único itinerario, por lo cual volvemos a una situación muy normal en la que estamos uh -huh. acostumbrados. Y el 18 haremos la danza de San José, que se pudo disfrutar el 19, el 20 estaba programada, pero se tuvo que paralizar claro. con todo y vamos a volver a retomarla. Entonces, es una semana fallera que para lo que son los actos de la calle, de poder disfrutar de nuestra indumentaria, de nuestra música se va a acercar prácticamente al 100%. Eso uh -huh. sí que lo tenemos muy, muy ya interiorizado en cuanto a horarios, cómo funcionar, cómo desarrollarlos y yo creo que sí que vamos a poder hacerlo bueno, qué alegría también para las amantes de la pólvora sí. fa un mes aproximadamente uh -huh. no el ayuntamiento va a presentar el calendario o uh -huh. bueno espirotecnicas no las, sí, las firmes bien. pirotécnicas que van a disparar uh -huh. pues se plantea también de momento no normalidad sí. a la plaza ¿no? el, está previsto realizar los disparos tanto de las bueno de las mascletas desde el 16 al 19 aquí en la plaza de obispo benjóck uh -huh. como ve, era normalmente y estábamos acostumbrados no sabemos si al final haremos algún tipo de control de aforos, eso habrá que verlo de aquí a marzo si hubiera salido algún nuevo protocolo, pero en principio con normalidad, en la plaza de Obispo Benjo, como estábamos acostumbrados, y con las Cortes y Fallar Mayores desde el balcón del Ayuntamiento. La Nid del sí que la dispararemos en el par central, pero más que nada porque es un, un, una Nid del muy grande en cuanto a cantidad de pólvora y hay que buscar una, un espacio. Abierto, pero sí que es verdad que los amantes de la pólvora van a poder retomar esas sensaciones dentro del núcleo urbano de la mascleta. i sentir-la com te, te mueve el cuerpo. Clar que sí, mentrestant, com dèiem, eh, bueno, pues, eh, ho hem comentat no? en uh -huh. moltes entrevistes a Seat Teletorrent, com bueno, pues, el Montfaller ha estat, no? Uh -huh. eh, des de tot els punt de vista, ha estat des del punt de vista de la responsabilitat, uh -huh. el Montfaller ha estat també des del punt de vista econòmic i empresarial, ajudant uh -huh. aquestes empreses, sí. Uh -huh. parlaves de falles, no? de monuments, d'anar uh -huh. de, anem a tindre per primera vegada en la història els monuments més grans uh -huh. i els pressupostos més alts sí. Uh -huh. degut a aquest esforç no? d'any i uh -huh. mig Pero ¿no? a sí. pagar el que anima en en Mars, eso es de agrair. igual que Gibrets, ¿no? al igual que bueno, pues también toda la resta de actividades musicales que les fallais continúen en Mira, endavant. nosotros hay una cosa que yo nunca me cansaré de decir. Tenemos que poner en valor, y a lo mejor hay gente que no lo acaba de entender, pero tenemos que poner en valor lo que el colectivo Fallero ha conseguido. Uh -huh. El colectivo Fallero vino del 2020 en una situación como igual que cualquier otro colectivo de, de la sociedad. ...que de repente se le trastoca la vida... ...y aquí qué pasa... ...pero conseguimos poco a poco evolucionar... ...a unas circunstancias que nos llevó a poder... ...retomar nuestra actividad... ...y lo que la gente no, no acaba de darse cuenta... El, ...y yo creo que eso sí que somos un ejemplo... ...para la sociedad... ...de septiembre a hoy en día... ...prácticamente se ha retomado... ...toda actividad cultural... ...y toda actividad social de las fallas... ...poco a poco, con responsabilidad... ...y no ha habido ningún problema... ...entonces hay que tener esa sensación de orgullo y de responsabilidad como colectivo pero a la vez hay que decirle al resto de la ciudadanía no os preocupéis o sea siempre hemos actuado con responsabilidad vamos a seguir haciéndolo y lo hemos demostrado entonces hay que estar orgullosos como falleros hay que ser sincero uh -huh. y sinceramente torrent yo creo que ha sido de las pocas poblaciones que de septiembre aquí ha desarrollado un nivel cultural y de actividad que en pocos sitios ha dado y tenemos que estar orgullosos porque lo hemos hecho bien. I tant que sí, bueno, eh, podem fer repàs, no? Però bueno, uh -huh. s'ha fet eh, bueno, pues, concurs de teatre, de declamació, uh -huh. s'han fet les gales de la cultura, s'han sí. fet concurs de Belén, de postals, d'arbres de, de Nadal... I bueno, ara pues, estem el concurs de presentacions, no? que és pràcticament el poquet que queda. No? Sí, nos queda ara el concurs de presentacions que està en marxa. Este fin de setmana terminarà el concurs de presentacions majores que possiblement este mismo domingo hagamos públic els premios. Uh -huh. Y la semana que viene el concurso de presentaciones infantiles terminará el domingo, pues martes, que será 22 más o menos, haremos públicos también los premios. Pero a la vez las fallas, estén o no en el concurso, están haciendo sus presentaciones. Las fallas además están preparando sus cabalgatas, están haciendo sus carrozas quienes participan uh -huh. en carrozas. Y el, el, la sensación, y el, hay que ponerlo en, en valor, es esa sensación de motivar, de, de ilusionar a la gente. Porque el colectivo fallero no solo somos nosotros, somos lo que creamos alrededor. Uh -huh. Y aunque parezca mentira o parezca difícil decirlo, la economía del pueblo también depende del colectivo fallero, porque uh -huh. movemos mucho a nuestro alrededor. Y siempre, como decimos, con responsabilidad, con sensatez, pero lo hemos demostrado y vamos a seguir. Entonces, hay que ilusionarse, hay que confiar y seguir en esa línea. Y tan que sí, bueno, pues prácticamente nos el ya, uh -huh. no se les acaben ya. No sé si recordar que este viernes si sí, la Crida es el Trentisida uh -huh. oficial, sí. el Trentisida extraoficial de las Falles, uh -huh. bueno, pues es el sopar que tenemos, ¿no? Este sí. con tantos. Sí, el viernes es la cena de, de gala, la cena homenaje a la fera Mayor de Torrén y su corte de honor. Y el sábado que viene la, la comida para la fera Mayor Infantil y su corte de honor infantil. Son dos actos muy bonitos y que ellas están esperando siempre, todos los años. Eso no cambia, porque además es un acto que se visten de gala, que son protagonistas. Y lo bueno que tiene es que ahí nos vamos a juntar todos los representantes oficiales de Torren, el colectivo social de la ciudad, y sí que es verdad que la sensación cuando llega todos los años es el de hemos empezado, porque ya en cadenas la claro. comida, la cena, la crida, cabalgatas y ya no paramos. Y la verdad es que sí, muy bonito. Bueno, pues ahí estaré, Maquinora, porque conectaremos en directo. De... La cena será a la recepción a las nueve. I la comida, que serà el següent de setmana, a la una i Perfecte. Bueno, pues mantenim els horaris, o sí. que ahí estarem. Moltes gràcies, Miguel, que vaig molt bé. Ja han donat un poquet més de llum i de claritat mm -hmm. als actes principals no?, que teníem per ahir. I un altre que tenim pendent és el camp de l'Astoreta, que de seguida ens van a contar el de Sant Roc, i sí que bueno, te convida que te quedes en un ratet. Gràcies, gracias, Miguel. Moltes gràcies, Aitor. Adeu. Nosaltres continuem parlant precisament d'això, no? del camp de l'Astoreta, que ja fa uns anys abans del virus. Bueno, pues, s'adelantava un poquet en el calendari doncs pues per a, bueno, deixar a les falles un poc més de marxa per a preparar-lo. Tot això, doncs pues el contem ara. ja arrenquem ja la segona part del programa i ho fem, com heu sentit, parlant del cant de l'Estoreta. Una tradició que any rere any bueno, pues, torna a la placeta de Sant Roc i ja en tenien ganes després de l'últim cant del març de 2020. i bueno, 20, el tenim ahir, el vàrem poder fer, el vàrem poder salvar. Tornem a parlar d'un bueno, pues, un dels podem dir que el concurs més complet que tenim a les falles de la ciutat de Torrent. Per això tenim el delegat de Cultura, a Javi que què tal Javi? Bona vesprà, gràcies per convidar-nos. Esteu en casa i a Feina Machorana, què tal? Hola, molt bé. Bueno, doncs pues encantats He de tornar, no? Varem dir, Javi, que bueno, el cant de l'Astrita va ser del poquet del poquet que varem fer no? en este uh -huh. últim any, no? Conta'ns. Aixina és, el 2020 eh, fou el Últim dels actes més, més, més grans de, a nivell de les, les comissions infantils després tingueren la cavalgada, però si sí va ser possible fer-lo i va ser dels últims. I tornem en ganes de, de seguir, en este cas en el camp de latoreta i serà un dels actes primers més multitudinaris, la veritat. Clar que sí. Anna, tu com a fet major i a banda com a, bueno, pues també, no?, amant de les tradicions de la cultura, mm. imagina que estaràs també, bueno, pues en ganes ja, no?, en el cuquet de que arribi sí. arriba el camp, no?, perquè anem a contar un poquet què significa per a Sant Roc, per a la gent de Sant Roc, que arriba este cap de setmana, no?, el del cant de l'Estoreta. La veritat és que després de 40, més de 40 anys, eh, poder tornar a fer el concurs que és que és un poquet el signe d'identitat identi... de la Falla Sant Roc, Pues vaig a dir, és emocionant perquè, a part, tenim la por esta de dir és el primer concurs multitudinari, sobretot infantil, que anem a fer després de que passarà lo de l'inici de la pandèmia, entonces, Dades, moltes ganes. Clar que sí. Sempre és un dia de festa, com dèiem, dia de, bueno, abans del virus, de fer l'esmorzar, del sorteig, no?, quan se feia, bueno, pues de, de quedar tots els xiquets a la torre, de venir a la placeta, d'ocupar els carrerons, no?, Bellido i, i adjacents. Y era un día de decir, bueno, ahora ya sí que sí, ya estén en falles uh -huh. eh, ¿Cómo está la participación, Juan? ¿Cuántas, cuántas falles tenían previstas que participen? Pues eh, este año, Diana, casi 40, son 44 años de edición y 45 años de aniversario. Claro. Eh, en ediciones 44, porque el año pasado no varias 45, 45 aniversario sí. del Camp de la Estorita, pero 44 en edición con día. I la participació, la veritat que molt contents, perquè ha, ha hagut una resposta molt bona per part de les comissions, en serem 12 comissions les que participen, i bueno, molt contents perquè ha sigut una resposta eh, per part de les comissions molt positiva, tenien ganes, eh, xiquets i, i les mares i la delegació dels infantils de cada comissió, eh, una vegada més aposta per aquest concurs, ta, tradicional i que a la Falla Sant Roc tant ens plena a dir que l'organitzem nosaltres i, i res, molt contents, la veritat. Sí. Des de fa anys, bueno, el cant és cíclic, evidentment com tots els concursos Falles, no? N'hi ha anys, n'hi ha temporades no? que participen moltes Falles, després cau un poquet... Eh, Anna, doncs pues, en els últims anys, bueno, abans del virus justament, se va fer un poquet la reformulació del cant mm -hmm. en el sentit de que el llevareu un poquet, no?, Des de la setmana grossa adelantar-lo un poquet en el calendari per a que poguerem participar en més falles, no? Conta'ns quina valoració feu, no? Com va ser, no? La cosa. Pues sobretot lo que veiem és es que quan tu ves t'iterar el principi de la setmana grossa de falles, entonces això ja mermava les, com diria, les energies de després d'arrancar les dos cavalcades venir al camp de l'Astoreta i després i a la planta dius que llevem? Camp de l'Astoreta. Entonces reformularem això per vore si participarem més falles i els últims anys hem vist que això fórmula funciona perquè com és antes, o sea, abans de falles, claro. la gent ho fa i després ja se centra en cavalcades i... I, I sí, participa en tot. Clar, i sí. un poquet més de temps per escalonar no, l'activitat. La veritat és que sí, perquè en, en estos anys en la prova que vàrem fer, després també en la idea de les bases canviar-les, de, mm -hmm. de reformular un poquet, el, el donar l'oportunitat a aquelles falles menudes de comissió infantil, tindre la possibilitat de no participar en el concurs sencer, en les, si eh, no triar, eh, triar està clar que el camp lo que és el camp tenen que fer-lo tot el, les comissions, però triar entre conjunt i xiquet o falles eh, en comissió molt, molt gran poder fer el el camp de les toretes el, el concurs ja. sencer. I aquesta opció, la veritat que l'han rebut moltes falles molt positivament i una de les eh, qüestions és aquesta participació ja. que tenim i la veritat que és una cert El, el canvi de fetge, l'horari que hem modificat, el, el, les citacions de les falles, que també això millora un poquet l'organització i la facilitat de les, de les, falles, que no estan des de primera hora els xiquets tot el matí i els escalonem la, la, la plegada. Entonces, novetats que han tingut eh, el, el valor de, de, de donar el pas Clar. i, i, i innovar en aquest aspecte i, i la resposta de les comissions que ha sigut molt positiva. Clar que sí, però és no, el, prim, el, el, principal motiu, no? en el mirar en el futur no? del concurs i el, el futur de la festa. Estarà molt content el senyor Sereis, que jo el vaig veure el dia de Sant Blai, estarà molt content no? de veure com bueno, pues 45 anys continua la festa, no? ell sempre que diu que el portava quan vivia no? A, a, al barri del Carme i de com va tindre la idea de portar-la a Torrent. No? Ahir, ahir mateix ja parli en ell perquè el vaig trobar en el carrer i li dic Sereis el dia 20 després perquè havíem coincidit però no havíem eh, coincidit personalment, sí. i que el dia 20 t'espere a ser i a tota aquella comissió, claro. i a tota la comissió que des dels principis van apostar per aquest concurs, que n'hi ha molta gent que està activament, segueix eh, eh, en el camp de l'Astoreta, eh, per la part de darrere, perquè eh, el concurs del camp de l'Astoreta, el millor com, com a eh, persona visible que de coordinació sóc jo, en aquest cas, com a delegat de, de cultura en aquests últims anys, uh -huh. però darrere de, de, de mi, en esta casa, o de la, de la delegació de cultura, n'hi ha 50 o 60 persones que treballen tots els dies, perquè uh -huh. no ens oblidem dels de que assatgen els xiquets, els que coordinen eh, eh les, falles. Les, les, les falles. Eh, bueno, n'hi ha molta gent darrere i n'hi ha moltes, molt d'esforç i el, la raó és que el camp de l'Astoreta és tan nostre que cada vegada volem fer que, que més. Clar que sí, bueno, pues ahir el tenim apuntats, el dia 20, a partir de quina hora, nou? No sí, a, a causa de, de, la, l'increment de, de la gent i per tindre un poquet la coordinació d'espaciar de, de eh, la participació de les falles per a que no n'hi hagi eh, tant de contacte entre fallers i, d'altres comissions. Eh, hem, eh, començarem a les 9.30 mitja en la, en, la, en la recepció de, de les eh, Corts d'Honor de, de la de falles dels Manxors Infantis de, de Torrent i les autoritats i seguidament nosaltres com a anfitrions obrirem el, el concurs fent pre la presentació de, del concurs i seguidament escalonadament anirem eh, rebrent totes les falles participants. Molt bé. Eh, actuaran en mascareta, sense mascareta? Com és el moment? El sol decidit? Encara no a esperar N'hi ha, ha, eh, perfil... Estem per... acabant de perfilar eh, este, este tema. Eh, sabem que les últimes notícies que tenim és que eh, en espais oberts es pot anar sense mascareta, però en espais eh, oberts en, on On hi ha, on hi ha eh, Eh, poqueta distància de, de seguretat ni que canar en mascareta la gent que estiga en autoritats i, i la gent que estiga vent el camp de l'Astoreta per circumstàncies deurà de vindre en la mascareta mm -hmm. i eh, l'actuació dels xiquets estem a Eh, mirant la possibilitat de que si n'hi ha distància segura i tenim tota la, la seguretat de que no n'hi no, no hi ha contagi, sí. contagi, eh, possiblement sí. eh, siga en, sense mascareta. Però ho eh, ultimarem en en lo que queda de de semana. Perfecte. Perquè volem ser eh cautos, cautos claro. i i i no volem arriesgar. Clar que sí. I ja per acabar, Anna, contants, eh com se presenta, no, Estes falles, varem tindre les de setembre, no, que les teniu moltes ganes de viure-les també. I bueno, en què esteu liatja al casal, cavalcades, com està el tema? Ara ja són cavalcades i de moment això perquè enguany la carrossa és llogada, per tant estem centrant només les dos carrosses. Presentacions que esteu no? En, Sí, bueno, ja valen ser en, en novembre i desembre, però sí, de la resta de falles acudir a les últimes presentacions i ja preparar-se per a falles. Clar que sí. Bueno, pues que vaig molt bé. Moltes Enhorabona gracias. de nou als amics de Sant Roc per continuar endavant en la història no? del, del cant i bueno, pues, a veure si estem en directe per a disfrutar-lo, com sempre, per a que la gent ho pugui bueno, pues, viure-lo, com sempre. Sí, co contarem que... amb vosaltres per a poder viure el Camp de la l'Astoreta, des de les cases a tota aquella gent que no pugui eh, vindre al Camp de la l'Astoreta, perquè també és una cosa que tenim molt clara. Eh, volen que vinga molta gent, però quan més gent eh, tinguem d'aglomeració serà més segur per a tots. Claro, per això pues, bueno, tenim les vies obertes gràcies no, a internet per a que la gent pugui disfrutar-lo. Enhorabona de nou i ens veurem ja, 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 ja el dia 20. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Nosaltres, de falles, passem a parlar bueno, pues, de la Setmana Santa. Anem a parlar amb el president de la Junta Central de Germandats, que té bueno, pues, un prou novetats. Així que de seguida no se'n vagin perquè parlem amb ell. Fins ara. I nosaltres tanquem el programa d'esta setmana i ho fem parlant, bueno, pues com han sentit, de Setmana Santa. Tenim novetats, tenim moltes sorpreses, així que, bueno, pues per a tots els germans, per a tots els cofrares i per a la gent amant, bueno, pues de la nostra música, sobretot també de la cultura i de les tradicions de la Setmana Santa Torrentina, anem a parlar en el president de la Junta Central de Germandats, en José Vicente Iago, què tal, com estem? Hola, molt bones. Ja feia molt de temps que no ens veiem, ja tenim ganes, no?, de, això vol dir que la cosa va bé i que tenim coses preparades, no? La, el... la, cosa, la cosa s'anima i això vol dir que la gent té ganes, té il·lusió de retomar aquests costums que per culpa de la pandèmia s'havia hagut de paralitzar. I tant que sí, bueno, pues aquell març veritat de 2020 ens va agafar a tots, no? en el, bueno, pues evidentment en el cor en la mà, eh, de seguida al poquet eh, la Junta Central de Germandats bueno, pues va decidir evidentment bueno, pues recontinuar en la reina de l'encontre, en els representants, no? és a dir, bueno, pues continuar fins a veure quan no, este virus ens deixava realitzar... Eh, bueno, exacte, hem estat dos anys esperant, retomant que la reina, la reina gustosament, ah, clar, ha dit que ella vol ser reina, i fins que vinga la festa, pues, va, va a veure si és possible que aquest any 2022 puga ser Azucena la reina. Segur, ja tenim també ganes de veure i de parlar, ja parlarem amb la Azucena perquè ens conte què ha passat no, en la seva vida en aquests dos anys. I, I és que precisament no, el seu acte de nomenament va ser dels últims actes oficials de la Setmana Santa, no? El seu acte en general, el, el, el seu acte va ser l'últim acte com a, com a junta central i després ja tinguem la Setmana Cultural i a partir d'ahí se tallà. Se tallà, o sigui sea que... Van a hablar ¿no? de la actualidad y precisamente de este tema, ¿no? de la Semana Cultural que torna perfide de nuevo y bueno, ¿cuáles y qué cosas tenéis tenido preparadas ¿no? para este año? Pues la Semana Cultural, eh, lo que feme es que la gente pueda acceder a, al museo de, mirando desde un arte prisma que no siga solo los pasos y por temas eh, los dos bandes de música de, de Torrent, en este caso este divendres Vendres, Alex wit tocará. el Círculo del cercle catòlic de Torrent uh -huh. i tocan la banda infantil i la, i la jove la chove orquesta de del de cercle catòlic. Molt bé, a quina hora serà el concert? A les 8. A les 8 al sí. museu? una oportunitat fantàstica no? per a disfrutar de la nostra música i com sí. dius, no? per a que la gent s'acosta al museu, però tenim més coses no? Sí, sí, i just des d'aquest dia també tenim l'entrega de premis de concursos culturals que participen molts xiquets molts col·latges i també se li entrega la... A, a, a els premis Tenim dibuixos, I, veritat, el concurs dibuixos de dibuixos Dibuixos i fotografia digital uh -huh. Antigament era de pintura, però la gent... Li ara, ara li costa, costa tendeix a fer més, en fotografía digital pues pues cambian de de, de Claro que sí, fotomolchules que hice en la verdad. Exacto, sí, sí. Bueno, pues evidentemente, ¿no? De esta Semana Santa tan plástica y tan visual, ¿no? Que tenemos Claro, lo que han vuelto a replegar también en el concurso es que con talla y la Chena ha pudo hacer fotos o fotografías en espacios los o a los a les distintas han ficado como título espacios de Torred, de la bien. Semana Santa de Torred. per veure si recopilem també d'eixa forma molta informació gràfica clar, de lo que tenim en Torrent. Clar que sí, una molt bona oportunitat, no?, com dius, d'incrementar este patrimoni fotogràfic. Eh, si continuem també des del punt de música, teniu un altre escenari, no? En sí, la, a la setmana següent, el dia, 20, el dia 18, tindrem a la Unió Musical de Torrent en la banda d'iniciació i en l'orquestra d'iniciació. Perfecte. I, o sea, que això no para, tenim les dos bandes... Les dos bandes i un certamen de, de bandes de tambors i cornetes, de tres hermandats, que per, per culpa d'aquest de, de, de Covid anem a traslladar, a més de fer el museu, perquè hi ha molta aglomeració de gent, anem a trasladar-lo al parc central, a l'Àgora. Molt bé. Com de sempre diguem, no? És a dir, eh, ja porten setmanes, no dir a lo millor des de gener o abans, no? A lo millor, sí. eh, moltes bandes de germandat a assajant, no? Aproximant, sí, ha, eh? ha, sí, quasi totes ja estan a començar a assajar i les últimes, eh, com sempre se diu, a partir de l'1 de febrer eh, retomen ja el seu, la seva tradicional tocata d'assajar. De, de i el que estem fent és es un poc també intentant no molestar a la gent, perquè arriba un moment que també no volem molestar, intentem anar-se'n als polígonos i si n'hi ha una queixa, que això n'hi ha que d'això, eh, intentem solucionar-ho en seguida. Això està molt bé, n'hi ha que conciliar com sempre, no? És complicat cada vegada més, no? La, la festa en els veïns, però bueno, com dius, se soluciona. Bueno, se soluciona, y, no n'hi ha problema. I això és es important. Quines són les bandes de cornetes i tambors que van a actuar? Quines estan mandats? La Santa Cena, si va, és que l'ordenador està cambiat, bueno. la Santa Cena de Jesús Nazareno i el San Sepulcre. Perfecte. Això serà el dia El dia de Ano. De, neu. de, neu. de neu a les 6 de la para. A l'hora al pasitó. O sigui, sea, que ja tenim ja tot apuntat. Una semana, bueno, pues molt musical con deien molt completa sí. on, bueno, pues fiquem en valor i patrimoni musical que tenim a la ciutat i que sempre diguem, no, les estan mandats ja abans del virus cuiden tant, no? I, i... Clar. I la veritat és que, bueno, pues imagina què te diuen, no? Eh, la gent de les germandats, presidents de la resta de germandats, la gent de la Junta, no? Com estan la, vivint aquests dos anys? La gent, clar, ara s'ha trobat que dos anys el museu tancat a cara al públic, ara han hagut que retomar-ho, n'hi ha, què dic jo, rodes rebentades perquè s'han desgastat de hores d'estar de ahí parades, clar. ara estan deteixant-los, per... entonces és un treball continu, Y y la gente té il·lusió És com la puesta punt, no, en estos mesos d'ací abril, no? I Tenim... com estem veien que les falles, també estan celebrant o van a celebrar les falles, pomos pues altres dies, pues per si està, sí, pomos també. Hombre, clar, sí. i, i, i damunt de en abril encara estarem millor, o siga que una incidència més baixa, Així que tindrem per fi Semana Santa de nou als carrers de la ciutat. Eh, bueno, bueno, tenim també coses pendents, veritat, que se'ns varen quedar del 2020 i ja anem a parlar, no? Sí, sí. En l'any 2020 se mos queda pendent una professó o una exposició diocesana i finalitzant-la en una professó. Se queda tancat perquè, eh, imagina't, així van a vindre una trentena de pobles i van a desfilar unes 6.000 persones eixe dia. Aleshores, no era qüestió de que la gent pogués venir d'uns altres pobles i compartir el, el virus i, i anar passejant. Llavors, es paralitza i ara, si no passa res, després de falles, lo primer de tot, antes de Semana Santa, és a dir, el, el semana, cap de setmana següent, no? el cap de setmana Usted següent tras, de Falles... El, següent de Falles, nosaltres la inaugura, inaugurem l'exposició i el dia 2 d'abril la professora de César. L'exposició imagina que serà també al museu, no? Sí, sí, és el museu com... Clar, que imagina, el teniu ja en prou avançada, ja en el 2020, no? quan en març se cancel·la tot, L'entendiu ja prou avançat, no?, el que és l'exposició, me referís als claro. contactes, no?, el que anàveu a Ja estava tot exposat. molt previst, ja estaven estava el reubicats els passos per pa deixar l'espai per a les distintes poblacions que venien i mos, mos tancà ja reubicats i ja han tingut que passar-ho de la pandèmia, tornar a ficar els passos al lloc. Vull dir que ja tenim un poc previst la rodada, ja està tot, eh, més que sabedors a on anem a anar. Clar. cada un. És una, bueno, una exposició fantàstica perquè podem veure com es viu la Setmana Santa a altres pobles, no? és a dir, quines figures, quina riquesa patrimonial, no només de passos, sinó també d'indumentària, no? quins personatges típics claro, també tenen altres Setmanes Santes. Vosaltres estem acostumbrats a, a, a uns traixes, a uns colors, i mm -hmm. que te vinga una, una població i de repet, el veches que va de color eh per exemple, de color rosa, pues ningú se podria imaginar el Torrent que anaven de color rosa, pues bueno, ponían pues, poblaciones que van de color rosa, van de color groc. Claro. Eh, y yo, son coses molt llamatives. Y diferents figures, no? Teniu la Semana Santa Marinera que té personatges també bíblics i no, I també Exacte. té, bueno, pues personatges propis. Nosaltres tenim, evidentment, a la reina de l'encontre, l'àngel de la ressurrecció, i també és molt bonic veure-la desfilar, no? que en altres pobles, tu que l'has viscut ja molts anys, sí, quina és la reacció sí, clar, de la gent, no? La gent se queda assombrada de mirar la, la figura de la reina, com que és algo que, aunque els altres pobles que un dius tu tenen eh, personatges bíblics, el que és la figura de la reina és, indolent, és que és el que més llama l'atenció. Claro. Eh, Torrent, eh, quan de temps fa que no fa esta, està, bueno, pues es sí, la, la diocesana se feu en l'any 98. 98, però això t'anava a dir que ja fa molt de temps, sí, moltes sí. generacions ni ho han viscut, sí, és, és a dir, sí. molta gent jove, ni, bueno, jo ni me'n recordo, jo no me la recordo precisament. Sí, sí tu, pues, José Vicente, sí que la recordarà. Jo sí, si ja participava com a Junta central ja estava edificat. Bueno, és diferent, no? És a dir, han passat molts anys i ha millorat, jo crec, no? Per a, per a millor, i molts pobles, jo crec, no? Que claro, siguen... ya, en aquella època eren una vintena de pobles i ara ja en la diocesana ja són 41 pobles els que estem no, inscrits sí, i els es que participem relativament quasi tots. Doncs pues això, que la classe s'ha anat millorant, no? I... Exacte. I, bueno, I sobretot a la gent que s'apunte no? el cap de setmana després de falles per a disfrutar. Ja parlarem quan s'acosta ja després de falles d'esta de, de esta diocesana per a també el recorregut, no? també per a que la gent pugui disfrutar d'esta de, riquesa. Sí, molt senzill, va ser el recorregut, serà molt senzill, no patiu. Bé, bueno, doncs pues ahir el tenim apuntat per a la pròxima entrevista. Moltíssimes gràcies, eh, José Vicente, que vaig molt bé en la Setmana Cultural, estarem ahí també per a contar-lo i per a que la gent pues, pugui disfrutar-lo. Molt bé, molt gràcies a vosaltres. A vosaltres. Nosaltres acabem el programa d'esta de setmana, no sé què seran. hem tingut, bueno, ja ho sabem, falles, Setmana Santa, que eh, concursos culturals, hem sabut també com serà la crida i les cavalcades i moltes més coses que vos contarem, bueno, pues ja seran en el pròxim torrent de festa, però este divendres, recorden, tenim el directe del sopar de gala de la fallera major de Torrent. Fins ara.